La veritat és que no tenia pensat fer aquest vídeo, no entrava dins dels meus plans ara mateix. Tampoc entrava dins dels meus plans dir-vos doncs el que us vaig a dir i no ho hauria de fer, la veritat, però m'és igual, tinc ganes de dir-ho i crec que no ha de passar res. Com molts ja sabeu, estic a Orihuela, vale? Estem entre setmana i sí, com podeu entendre, aquests dies no estic treballant. Sergi, doncs què estàs fent? No treballa? Sí, jo tinc la meva feina, jo treballo les meves 8 hores en una empresa, tampoc penso dir l'empresa, evidentment, però estic de baixa. Vale? Aquests dies doncs estic de baixa, i us vaig a dir el per què, i no em penso tallar. Jo estic amb depressió, bueno, no sé ni com dir-ho, tinc depressió, no sé, bueno, digueu com vulgueu. Porto més d'un any, vale, lluitant contra això. No són baixons, ni és una mala època, no, hi ha una malaltia que se'n diu depressió. Hi ha moltíssima gent doncs que no ho sap o que es pensa doncs que té un baixó i ja té depressió. No, nois, la depressió és una malaltia mental i em sap greu, és així. I porto més d'un any, vale? Vaig tindre un fort baixón al maig de l'any passat, on, bueno, on vaig haver de d'on m'ho van diagnosticar, diguéssim. I fins fa doncs pocs dies vaig tenir doncs un fort baixón i em vaig haver d'agafar uns dies a la feina. I clar, jo tenia uns dies a la feina i el José em va dir que aquests dies estava lliure i tal, i em va dir doncs, bueno, que si volia baixar a Orihuela i tal, i com molts sabeu doncs tinc la furgo i és realment fàcil per mi moure'm. Estic de baixa, estic penjant coses que vaig amb bici, estic penjant doncs que estic fent vídeos i direu, Sergi, tens depressió i els vídeos se't veu de puta mare. Sí, és que, o sigui, no, és que és això, o sigui, és en el que us equivoqueu, és en el que us equivoqueu molts. No perquè jo en els vídeos estigui de puta mare, vale? Vol dir que jo emocionalment estigui bé, d'acord? O sigui, per mi les xarxes, els vídeos, és una motivació, és un hobby, vale? I no em dona de menjar, però és un hobby, d'acord? I forma part, per mi, del procés per en sortir-me'n d'això, vale? Per mi les xarxes és un plus a la meva vida. El ciclisme, les xarxes, és un plus, vale? Evidentment, doncs, de l'enorme recolzament de la meva família i que és... Ara, mira, ara, fins ara eren les úniques persones que ho sabien, però per mi és un plus, d'acord? I, clar, ha arribat un punt que jo m'he hagut de demanar uns dies a la feina perquè, bueno, estic de baixa, com ja us he dit, i què passa? Que hi ha hagut molta gent que se n'ha aprofitat, ha dit, no, clar, és que no vens a la feina, estàs de baixa, i estàs penjant vídeos i vas en bici i se't veu de puta mare. Ah, ja, però és que a les nits, quan no puc dormir, això no ho veieu. Evidentment, perquè no vull, ni m'interessa. Quan jo torno plorant de la feina, tampoc ho veieu, oi que no? Clar, és que hi ha moltes coses que hi ha darrere d'una persona. Darrere d'aquesta cara hi ha moltes coses. I no ho sabreu mai, el que hi ha darrere d'una cara, i us pareu a jutjar una persona doncs, justament per lo que veieu en xarxes, no? Penja un vídeo rient i fent humor i tal, i està de puta mare. Doncs no, poder, després de fer el vídeo em canvia la cara i tinc la cara completament morta, vale? Em sap molt greu, ho necessitava dir i necessitava donar veu doncs, aquesta malaltia que afecta doncs, a molta gent i hi ha molta gent que ho confon amb tenir un baixón anímic i hi ha... no sé com dir-ho, bueno, que li treu interès a la cosa perquè no, és un baixón, no? Aquest nen està de baixón i ja està. Pues no, és una puta malaltia mental, vale? I jode, perquè quan no pots parar el que tens a dins del cap i quasi bé l'única sortida que veus és la que molts us esteu preguntant, cuidao. Cuidao perquè arriba un moment que pots perdre el control. I n'heu sentit a parlar, no? De molta gent que, vale, pues, ja està, no vull parlar més. Ja us he dit prou. Dit això, espero doncs que molta gent recapaciti sobre això. No deixaré de pujar coses, m'és igual. Aquest missatge ja va per la gent doncs, que es doni per d'esto i ja està. Seguiré fent lo meu, que és el que em motiva i m'ajuda el dia a dia a seguir endavant i per lo que realment estic aquí, per la meva família, per la bici, i no, més ben dit, estic aquí per la meva família, per la bici i per les xarxes. Res més, si jo no tingués això, ara mateix no estaria aquí. No sé el que dura el vídeo, no penso fer ni un tall, se'n va així a xarxes i m'és igual.
Espero donar-li prou de veu a això i tothom que necessiti un cop de mà que el demani. Sempre. Jo l'he demanat i no me n'arrepenteixo per res del món. Al contrari, menys mal, que vaig demanar ajuda. Dit això, si he ajudat algú amb aquest missatge, me n'alegro moltíssim. Si hi ha algú que em vol criticar, teniu tot el dret, el que vulgueu. Qui m'entengui i em vulgui donar el seu suport, evidentment és benvingut. Per algú segueixo fent vídeos. Si no, ho hagués deixat fa molts mesos, creieu-me, ho hagués deixat. Però per mi és un suport molt gran. Porto 6 minuts. Jo crec que he dit tot el que volia dir. No és un vídeo que tingués pensat fer en cap moment. Tampoc tenia pensat fer-ho públic en cap moment a la meva situació. I ja està, espero ajudar a gent, a qui ho necessiti. I ja ens anem veient per aquí. No és fàcil, no és fàcil, la vida no és fàcil, però ens en sortim, n'estic segur. Compto amb l'ajuda de molta gent, amb el José, que m'ha estat ajudant aquests dies, la meva família i la bici, tinc la pell de gallina. I no penso plorar en un vídeo. Mil gràcies a tots i res més a dir.